Hola, bona vesprada, què tal estan? Encetem la setmana amb temperatures més elevades i més calor. De fet, en els pròxims dies els termòmetres continuaran pujant i la calor es farà de notar. Bona cosa, estem en dies d'estiu, dies de cel ras, com el que tenim en aquests moments a Benicàssim. Ho anem a comprovar a través de la nostra càmera. Ahí veuen un dia radiant, 29 graus de temperatura i una humitat del 40%. Temperatures prou més elevades si ens n'anem cap a l'interior, com van a veure a Xàtiva, 36 graus, una humitat molt baixeta i també lluïx el sol. S'espera que aquestes temperatures puguen continuar pujant. Per últim, si ens anem cap a Benidorm, ahí veiem també com hi ha un dia radiant, amb una excel·lent visibilitat, també la humitat baixeta, només del 35%, i una temperatura de 31 graus. La nit que també ha sigut bascosa, amb unes temperatures que al litoral han estat al voltant dels 22 graus. Ho anem a comprovar a través del nostre vol virtual i ahí veiem com al litoral d'Alacant, a Torrevieja, per exemple, registraven 22 graus, també a Alacant es quedaven al voltant dels 20, o a Pego 21, igual que a Gandia arribaven als 22. Cap a l'interior, temperatures també, com veuen, entre els 16 i 17 graus, 18, que arribaven els termòmetres a marcar a Anna, i la mínima més baixa, almenys al nostre mapa, era la registrada a Utiel, amb eixos 15 graus. A Vallanca es quedava en unes temperatures semblants, al voltant de 16, també a Segorbe, en aquests mateixos nivells. Vistabella també la temperatura més baixa, com veuen, de 11 graus. No obstant, miren Morella, que es quedava al voltant de 17 graus, temperatura elevada per a l'interior. Si mirem a les imatges del satèl·lit Meteosat, trobem com els fronts atlàntics circulen cap al nord d'Europa i pel que fa a la península, només certa nuvolositat cap al sud-oest peninsular, núvols que continuaran rolant, que finalment tocaran l'interior del nostre territori, l'interior d'Alacant, núvols mitjans o alts i que en qualsevol cas no tindran cap conseqüència. De fet, si mirem el mapa isobàric previst per a demà, continuem sense massa canvis, encara davall l'efecte de les altes pressions, amb el vent que bufa de mar cap a terra, però sobretot el més destacable és aquesta pujada de les temperatures que anem a patir en els pròxims dies. Miren este mapa d'altura, per a la jornada d'avui comprovarem com aquesta massa d'aire càlid provinent del nord d'Àfrica només toca al sud-oest peninsular i pel que fa al nostre territori estem situats entre els 15 i els 20 graus a 1.500 metres d'altitud. No obstant, si fem una ullada a quina seria la previsió per al dimecres, vegem com ja esta massa d'aire càlida ha continuat avançant, ja ens tocarà de ple, ja no estarem entre aquests 15 o 20 graus a 1.500 metres d'altitud, sinó que estarem entre els 20 i els 25 i, per tant, pujada de les temperatures en els pròxims dies. Per a la jornada d'avui, un dia